El PDeCAT d'Igualada ratifica Marc Castells com a candidat a l'alcaldia. L'Ajuntament d'Igualada signa un conveni de col·laboració en seguretat viària amb el Servei Català de Trànsit. El Parc Central i l'antic escorxador tindran servei de wifi públic. Torna la mostra tecnològica a Noia Tastec. L'Assemblea del Partit Demòcrata d'Igualada ha escollit Marc Castells com a candidat a l'alcaldia per unanimitat. L'actual alcalde de la ciutat ha estat l'únic membre que s'ha presentat a l'elecció i ha comptat amb el suport del comitè local del partit. Tot i ser escollit pel PDeCAT, Marc Castells es presentarà a les eleccions municipals com a cap de llista de la candidatura Junts per Igualada, que és el nom que ha escollit el Partit Demòcrata a la capital anoienca. Aquesta serà la quarta vegada que Castells lideri les llistes del partit des que va ser escollit com a cap de llista de Convergència i Unió l'any 2007. L'Ajuntament d'Igualada i el Servei Català de Trànsit han signat per primera vegada el conveni marc de col·laboració en seguretat viària. El conseller d'Interior de la Generalitat, Miquel Buch, i l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, han rubricat l'acord de cooperació en presència del director del Servei Català de Trànsit, Juli Gendrau, i del cap de la Policia Local d'Igualada, Jordi Dalmases. L'objectiu és desenvolupar una participació més efectiva en totes dues parts en matèria de seguretat viària i inclou, entre d'altres coses, un pla local de seguretat viària i la cessió de cinemòmetres i etilòmetres. Del conveni en destaca el suport per la detecció de drogues al volant, un annex segons el qual el Servei Català de Trànsit facilitarà kits de detecció de substàncies estupefaents a la Policia Local d'Igualada. L'Ajuntament d'Igualada ha anunciat que dotarà els recintes del Parc Central i l'antic escorxador amb servei de wifi públic. La instal·lació es realitzarà gràcies a una subvenció del programa Wifi for You de la Unió Europea. El tinent d'alcalde de Qualitat Urbana, Jordi Pont, ha explicat que l'ajut ja ha estat otorgat i la implantació es farà durant les properes setmanes. És un ajut de 15.000 euros destinat íntegrament per implantar precisament hotspot de wifi en espais públics. En aquest cas, el projecte que va presentar l'Ajuntament d'Igualada era per dotar dos espais de gran afluència de públic, com és l'escorxador, en moments puntuals, en l'àmbit de les fires, que fins ara la instal·lació que s'havia de fer era provisional cada vegada i de menys capacitat, i el parc central, que en aquest sentit és té una ocupació contínua i puntualment té una alta ocupació en el marc dels esdeveniments. La subvenció europea permetrà ampliar la xarxa pública Wi-Fi Igualada, que comptarà amb un total de 7 espais diferents entre places i parcs. A més, es millorarà l'ample de banda, que serà de 30 MB per segon. Recordem que actualment la xarxa pública de wifi a Igualada ja compta amb 5 places. És la plaça de l'Ajuntament, la plaça Calfont, la plaça de la Pareu, el parc Vall Llaura i el parc de Vallbona. Afegim aquests dos espais i aprofitem a la vegada per pujar la capacitat de banda ampla dels 5 espais que ara mateix ja funcionen i que fins ara estaven limitats a 256 kilobytes per segon. I passarem a 30 megabytes per segon a tots els espais. 13.000 municipis d'arreu d'Europa s'han presentat a la convocatòria de Wifi for You, un programa dotat amb 42 milions d'euros que ha seleccionat 2.800 poblacions d'entre les que hi optaven. La Noia Tastec es celebrarà divendres i dissabte al Museu de la Pell d'Igualada. Aquesta serà la tercera edició d'una mostra tecnològica que acosta el sector de les tecnologies de la informació i la comunicació a la societat i especialment a la comunitat educativa. Aquest any ve ple de novetats. Hem allargat la jornada, l'hem organitzat en dos dies. Un serà el que anomenem la Noiada, que serà la primera edició que realitzarem, i posteriorment, el dia següent, es durà a terme la Noia Tastec. Això ha estat possible gràcies a la implicació de les entitats de la ciutat i de la comarca, en aquest cas el Centre de Recursos, TIC Anoia i també Inquiet, també amb el suport del Consell Comarcal, que ens ajudarà a apropar tots els alumnes de tercer i quart d'ESO de la comarca a Igualada mitjançant uns autobusos. Per tant, hem aconseguit que l'acte es faci gran, que l'acte creixi i que arribi no només a Igualada, sinó també a la comarca. La Noia Tastec va néixer l'any 2016 amb la intenció de promoure la tecnologia a pares, mestres i alumnes i donar a conèixer el funcionament dels dispositius de la mà de professionals del sector TIC. Què és la Noiada? Doncs és una gincama tecnològica.
val? Intentem combinar els mètodes tradicionals, com pot ser un mapa en paper, amb les tecnologies digitals, com pot ser la geolocalització, l'utilització de codis QR, el fer ús de les xarxes, del Twitter, l'Instagram, i amb això què treballem, a part d'aquestes tecnologies que ells són alumnes de secundària, tercer i quart d'ESO, ja tenen molt a l'abast, una mica fer les reflexions de quin ús en fem, quan jo penjo una imatge o una frase o un escrit a la xarxa, si em representa a mi sol o represento a l'escola que en aquests moments estan fent l'activitat en nom de, i que es facin totes aquestes reflexions també. També divendres, però en aquest cas a la tarda, es durà a terme una xerrada sobre el món dels videojocs, al local del barri de Xauxa. Les activitats de divendres són la gran novetat respecte a les dues edicions anteriors de la Mostra Tecnològica Comarcal. És una matinal en el Museu de la Pell d'Igualada i Comarcal de l'Anoia, de manera similar a les anteriors edicions. Conté tallers, activitats demostratives, xerrades... Vaja, amb la col·laboració de diverses entitats i també d'escoles de la comarca que amplien la seva participació. I això és bo perquè la primera vegada només hi havia 4 activitats demostratives i enguany hem passat ja a 11 activitats demostratives. La jornada de dissabte finalitzarà amb una subhasta electrònica de productes tecnològics on els assistents podran gastar els punts que hagin anat guanyant durant les activitats del matí.